Amics, molt bona nit. Jo, si em permeteu, em saltaré el protocol perquè crec que és la manera que ho faria en Josep i avui ho farem a la manera d'en Josep. Tot el que veureu avui és fet per en Josep i a la manera que creiem que a ell li agradaria. Gent del teatre, molt bona nit. Parlar d'en Josep és, amb el que ha estat, podria ser fàcil i podria ser complicat alhora. Tal com ens deia el titular del diari, l'home que ens va fer estimar la cultura. I realment va ser així. Un home que, amb tot el que va ser en Josep atleta, en Josep pianista, en Josep que tocava l'orgue, en Josep pintor, en Josep poeta, en Josep somiador, en Josep submarinista, tots els Joseps que hem conegut amb aquesta genialitat i amb aquesta empenta que tenia que sabia transmetre. I això és el que ens ha quedat. I per això aquí aquest homenatge. El que veureu avui serà el seguit de grups que hem tingut la sort de treballar amb ell, d'aprendre, sobretot d'aprendre d'ell. I començarem per al Casal de l'Obrera. En el Casal de l'Obrera en Josep va tindre els seus primers inicis com a actor i com a director i sobretot amb els Pastorets. Avui us presentarem aquests quadres escenes dels Pastorets, que va ser l'obra on ell va intervenir primerament. El Casal, i us dic amb el que m'han passat, agraïm la seva gran feina, sempre exigent, perfeccionista i professional. Va deixar entre nosaltres un model a seguir de nivell molt alt. D'ell també ens queda el record d'un gran lloretenc. Jo els meus parlaments seran molt curts perquè realment vull que gaudiu del que els diferents grups hem preparat. Així doncs, molt benvinguts a tots i disfruteu d'aquest homenatge tan merescut a en Josep Bernat Montero. Gràcies. Amb el protocol realment anava en sèrio. Abans del casal, us demano disculpes, abans del casal demano a Albert Robert que vingui a l'escenari i li cedeixo la paraula. Ara sí que és protocolari això. Bé, bona nit a tothom. Intentaré ser breu. En Tono volia que ho fos molt i intentaré ser-ho. Primer de tot, bona nit a tots els regidors i regidores, als diputats al Parlament, a la família d'en Josep i a tots els amics d'en Josep que avui acompanyeu en aquest reconeixement que farem des del teatre. Estic molt content, molt orgullós de veure aquest teatre ple i veure el ple per homenatjar aquesta persona, en Josep Bernat, i el seu valuós llegat que ens deixa. En Josep no només ha estat un dels grans homes del teatre que ha tingut Lloret, sinó un dels més compromesos amb Lloret i amb la cultura. La cultura i el teatre en majúscules. I aquest homenatge d'avui és totalment merescut. No només veient les agrupacions teatrals i totes les persones que avui sortiran en aquest escenari de la sala, que ja ho podem dir, la sala Josep Bernat i Montero, ja podem veure tota la seva vàlua. Avui li dediquem un espai, la sala més gran del teatre, que a partir d'avui portarà el seu nom. I per què? Doncs perquè és bo donar a tothom el que es mereix. I m'explico. Tenim noms en el món del teatre català de reconegut prestigi, en Fermí Reixac, en Xavier Albertí i tants d'altres que avui també participaran en aquest acte. Però no els podem explicar sense la figura d'en Josep Bernat. Per exemple, en Josep va ser qui va esperonant en Fermí a sortir de Lloret i a fer carrera artística. És el que el va animar a fer aquest pas. En Josep, va ser qui va acompanyar inicialment en Xavier Albertí, aquí des de Lloret, l'acompanya com un pare fa amb el seu fill en els primers passos teatrals. I avui en Xavier Albertí és un dels grans referents de l'escena teatral i musical de tot el país. És en Josep Bernat qui sempre col·labora i ajuda amb tot el que pot el Casal de l'Obrera o el grup de teatre del Casal, els Jubil. Qui sempre està a disposició del cor Alba de Prima i també de l'Ajuntament. Cada cop se li va demanar ajuda i suport.
És en Josep qui funda, juntament amb altres lloretencs, el grup Dafne i més tard Teatre de la Selva, amb qui munta espectacles de molt elevada qualitat artística. Per tant, com deia, merescudíssim homenatge al que fem avui. I per acabar, i crec que és de rebut fer-ho, unes disculpes. Amb la millor de les voluntats, des d'aquest departament, des d'aquest equipament, vam decidir tirar endavant 20 anys després una obra, una sarsuela molt nostrada. Probablement vaig cometre l'error de no pensar el suficient amb en Josep Bernat i amb el que això representava per la Vella Dolores, que tot i que va donar un cop de mà al director musical, possiblement amb la seva mirada i amb la seva experiència, l'obra hagués sigut diferent al que va ser. I per sort o per desgràcia, a la vida de tot se n'aprèn, i en aquest cas la lliçó va quedar més que apresa. I ara sí, benvinguts al nou espai anomenat a partir d'avui Sala Josep Bernat i Montero. Espero que ens retrobem ben sovint. D'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra del poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esveri la terra! Satanàs, i no ens cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc els superviors. El nom em poso l'escull de la supèrbia i l'orgull, que li per ànima i cos. Jo sóc l'ira, i mon poder sobre l'home no té igual. L'ira, l'arma del punyal, que a matar i fa trobar ple. Jo sóc el dimoni volut, i amb la meva temptació no es poden comptar, o no, els homes que jo he perdut. Jo, amb l'enveja, faig un home vil, despreciable. El ric torno miserable i el boc faig va per cremar. Jo encenc en la carn mortal els desitjos de pilons i desvetllo les passions i soc la que fa més mal. Jo, sense ser aparatós ni mostrar molta feresa, vaig infiltrant la peresa, que torna l'home viciós. Jo, fent lluir malícia sols una moneda d'or, el l'home poso al cor l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. Puig fins ara mai ningú es pogué posar rescloses. I si és cert, com van dient, pel món durant aquests dies, i aquest esperat Messies té poder omnipotent, només té que entaudar la batalla de seguida, que en ma tropa decidida estic segur de guanyar. En tots vosaltres confio, puig que a la fi tots sou iguals, però dels pecats capitals és dels que més em refio. Aneu i feu treball bo, puig que em convé, ja ho sabeu. Cada ànima que em porteu us farà guanyar un galó. Fills del mal, puig que pel mal ens llançàrem de la glòria, que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. I ja que el cel ens voldria esclafar, què són en ell? Declarem la guerra al cel, ara sempre i cada dia! I jo què faré? Tu, escolta, te'n vas sense perdre temps a la cort del rei Herodes, i allà, amb constància, m'entens, procures anar-li inspirant el
els més cruels pensaments, fent-li veure que perilla el seu tron i tot el seu. Ho faré tal com me manes. Jo per mi reservaré la feina més arriscada. Vaig al portal de Betlem i calo foc a l'estable en totes 4 parets, perquè dels que no hi ha dintre ja no se'n parli mai més. No intentis tal sacrilegi, perquè seràs desnonat. Les flames que t'hi abrudis contra el sagrat portal no faran més que augmentar-ne sa fulgència rupilant. Això encara ho hem de veure, i per això ho vull provar. Insensat, la ira et cega i seràs més humiliat. Acota el cap, set odiosa, que per confusió més gran, d'un orgull ha de baixar-se davant del Jesús infant. Ara, després, l'evolució cronològica d'en Josep va portar-lo a fer la formació Dafne, una formació que el va permetre anar un pas més enllà i fer, com ell deia, estracanades, excentricitats i coses que poguessin sortir una mica d'aquells guions, però grans obres com Ibsen, Shakespeare, Beckett, atrevint-se amb tot, perquè ell tenia aquesta genialitat per atrevir-se amb tot. Ara sortirem als de Dafne, que encara que sigui un grup que a la ment de cadascú estigui allà oblidada, és un grup que està viu perquè el sentim encara dins, els que hem treballat amb ell i els que hem tingut la possibilitat de fer les obres que en Josep ens va portar a fer. Tot seguit, amb el grup Dafne, us direm el que hem heretat d'en Josep. Perseverància. Rigor. Perfecció. Passió. Generositat. Tossuderia. Altruisme. Humilitat. Genialitat. Mestre Josep Bernat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ha estat breu però intens, us ho asseguro. Com les coses bones. Tot seguit, en Josep va ser partícip d'una agrupació d'arts escèniques. Perdó. La Conxita. Nois, això del directe ens porta una mica de corcoll. Tot seguit, també fent referència a Dafne i fent referència a una bona amistat d'en Josep, la Conxita Romaní. Bueno, primer de tot, disculpa'm, Albert, que em sembla que t'he tirat els clavells ben bé, en fi, al cap, a la cara, no sé on te'ls he tirat. Bé, a veure, des del primer moment que
se'm va dir si volia col·laborar en aquest homenatge que fem a en Josep. Òbviament que vaig dir que sí, en Josep, i compartim moltes coses. A l'instant em va venir a la memòria i vaig dir que recitaria un poema de Salvador Espriu, un poema que es diu "En música ho escoltaries potser millor", i us diré, us explico només el per què vaig triar aquest. Fa 4 dies, uns quants anys, va venir el senyor Josep Muntanyès, professor de l'Institut del Teatre, a fer-nos un curs als que participaven del Teatre Amateur aquí a Lloret, dels diferents grups. En Josep Muntanyès ens posava uns deures per fer a cadascú i per parelles, i la parella, a mi em va tocar de parella en Josep, és a dir que en Josep em recitava a mi aquest vers i jo li recitava aquest vers amb ell. El que passa que en aquest vers hi surt un moment i surt la paraula "t'estimo". Resulta que cada vegada que arribava la paraula "t'estimo", en Josep es destornillava de riure. I clar, això impedia bastant, diguem-ne, que, en fi, és a dir, que sempre més que dic aquest poema, i el dic molt sovint perquè els dematins quan vaig a caminar recito i coses d'aquestes i el dic. Ara estic presumint de memòria i ara fallaré, per això m'he portat el paper. Però sempre que el dic, sempre, absolutament sempre, aquest poema em remet a en Bernat. En Bernat segurament això de no poder dir aquest "t'estimo", nosaltres, tots els monteros que sou aquí, sabeu que pot ser perfectament herència de l'educació de l'àvia Maria Fullà, que era com un ciri de Pasqua de rígida, i això de dir "t'estimo" no era pas el que més havíem après d'ella. En fi, anècdotes a part, intentaré recitar-vos amb tota la meva humilitat "En música ho escoltaries potser millor", de Salvador Espriu. Et diré sempre la veritat, i si et parlo tan sovint de la meva quotidiana i solitària mort i amb cruel accent carrego aquesta única síl·laba del meu petit saber, és perquè m'agradaria que sentissis dintre teu, ben endins, allà on acaba el fred camí al teu darrer sepulcre, com humilment, silenciós, t'estimo. Veus el suau vent a l'herba i tu i jo, una dona i un home, i tots els mots de tan fràgil bellesa i aquesta tarda per nosaltres potser immortal. Però no vols adivinar mai els meus ulls qui sóc jo, com sóc jo. I ara m'ombles d'una buida, densa, sorollosa argila de paraules fins a fer-ne un insalvable amor. Aquest curt pas que ja del tot em separa de tu. Ara sí. Ara sí que us presentarem el Teatre del Selva, que és l'altra companyia que es va crear també amb la complicitat d'en Josep, on va poder també dirigir. El Teatre de la Selva es presentava com una agrupació d'arts escèniques no professional, però treballant com a professionals. I això ens ha quedat palès. Des de la primera obra que van representar el 2004, la senyora de Sade, fins ara han sabut transmetre aquesta professionalitat i una alta qualitat interpretativa. Ara us deixo amb ells i que ho disfruteu. Gràcies.
Joan Pau. Bueno. Antígona. L'any 1981 començava a caminar la companyia de teatre Dafne, impulsada per el Josep Bernat, amb la tragèdia d'Antígona, un text que Salvador Espriu va escriure al final de la Guerra Civil i que per motius de censura no va estrenar fins als anys 60. Però l'any 1969 la va reescriure en una segona versió, que és la que nosaltres vam representar. Jo crec que a en Josep li agradava molt aquesta obra. I en treballar-la va començar a expressar moltes de les inquietuds teatrals que tenia dins. Donava molta importància a la música al llarg de l'obra i aquí era ni més ni menys que la quinta sinfonia de Gustav Mahler. Les llums, tan decisives en tots els seus muntatges i, evidentment, la feina insistent amb els actors. Ho situo molt breument en l'obra. El matrimoni incestuós d'Èdip i de Iocasta tenen 4 fills: Antígona, Ismene, Eteocles i Polinices. Els 2 germans governaven conjuntament la ciutat de Tebes un any cadascú. Maleïts per el seu pare abans de morir, acabaran disputant-se el poder i lluitaran entre si, instigats per Creon, el seu conseller. Els 2 germans moriran després d'una cruel batalla. Creon, el nou rei, mana d'honorar la memòria d'Eteocles i priva que Polinices sigui enterrat segons el ritual i el seu cadàver és abandonat al bosc a mercè dels ocells i de les feres. Qui desobeeixi aquest precepte perdrà la vida. Antígona, que havia suplicat fins al final que aquella guerra inútil no es produís, decideix, tot i la prohibició, enterrar de nit el cos mig menjat per als voltors. Descoberta, és condemnada per crim contra la ciutat i en el tercer acte, davant de tot un consell, serà condemnada a mort. Jo vaig representar el paper del dèspota Creon i en el segon acte era el cos insepulte de Polinices. Com us podeu imaginar, el cos mig despullat, no podia moure ni una cella, estava pelat de fred i garrativat, acabava aquell segon acte garrativat. Encara no coneixia la filosofia zen per posar-me a puesto. Però, quan estava a punt de moure un braç o una cella, apareixia la Mariló Baeza, que feia d'Antígona, i feia un monòleg preciós, molt curt. I, si em permeteu, us el diré aquesta nit.
El vent allunya la pluja. Les estrelles miren tota la nit. Semblen els ulls de Iocasta, multiplicats, innombrables i potents, que esperen des del misteri. Ella preferia Eteocles, però aquest cos és tanmateix el del seu altre fill. I el vestia i el despullava de petit i la gronxava perquè s'adormís. M'estirava les trenes i em feia mal. Allunya els ocells. La nit massa de pressa, aviat Tebes es despertarà. Ulls, ara no mireu, que la terra colgui aquests trossos. On és la teva força, Polinices, el més estimat de tots els joves de Tebes? On és el teu coratge, creador de batalles mal aconsellat? Ciró, purificat per les flames, que almenys la terra t'aculli i et guiïn per la foscor els ulls de Iocasta. Ara m'agradaria donar la paraula a un gran personatge que també ens ha donat aquest lloret, com a la persona que estem homenatjant avui, en el qual Josep li deia al meu amic, aquest és en Fermí Reixac. Tranquil, sí. Oh, shit. Oh, Déu clavell morenet, adéu estrella del dia. Quan jo n'era petitet, festejava i presumia espardenya blanca al peu i mocador a la falsia. Adéu, clavell morenet, adéu, estrella del dia. Ara que ne soc grandet, m'he posat a mala vida, soc posat a robar, ofici de cada dia. Adéu, clavell morenet, adéu, estrella del dia. N'he robat un traginer que venia de la fira. Li prengui tot el diner i la mostra que duia. Adéu, clavell morenet, adéu, estrella del dia. Quan
n'he sigut més grandet, n'he robat també una nina. L'he robada amb falsedat, dient que m'hi casaria. Adéu, clavell morenet, adéu, estrella del dia. Josep, siguis allà on siguis, gràcies per la teva amistat, pel teu respecte. Sàpigues que et deia moltes coses, sí, noi? Sí. Bon viatge. Xavier, quan vulguis, perquè aquest tampoc necessita presentació. En altre temps, el vostre amic, ja no acostumo a presentar-me davant vostre com ans solia. Aquestes són les primeres paraules que deia a l'inici de l'Antígona d'Espriu, referenciada aquesta nit, amb el pròleg. El pròleg. L'any 81, com ha dit el Joan Pau, va néixer el grup Dafne, però aquesta història comença una mica abans. Aquesta història comença pel que jo recordo. L'any 79 estàvem assajant a dins el Casal de l'Obrera una obra que es deia Allò que tal vegada s'esdevingué, del Joan Oliver. La dirigia el Salvador Pujós. I el Salvador Pujós, com que tractava de temes amb una certa ressonància religiosa, va voler que tinguéssim una reunió a les escoues amb mossèn Josep Benet. Mossèn Josep Benet va decidir portar en Josep Bernat en aquella reunió. Nosaltres no teníem la més mínima idea que allà es produiria l'eclosió d'un fenomen únic. Jo el Josep no l'havia vist mai més que corrent per la platja de tant en tant. A casa es deia Josep és una mica buixat. Aquesta paraula, a més, és una paraula que jo l'he fet servir molt. No sé si és un dels patrimonis de la llengua oral lloretenca que hauríem de fer servir més sovint. En aquell moment, a les escoues, en Josep va començar a parlar sobre la seva lectura d'una obra i de cop i volta va aparèixer la màgia. La màgia va ser que en Salvador Pujós va descobrir, a través d'una generositat extraordinària, que havia de cedir el testimoni de direcció d'aquell espectacle en el buixat d'en Josep Bernat. I des d'aquell moment en Josep Bernat va ser el director d'aquell espectacle que havia començat a dirigir al Casal de l'Obrera en Salvador Pujós. L'any següent vam decidir que faríem l'Antígona de l'Espriu, una proposta d'en Josep. Va ser el meu primer text com a actor, una cosa que després he fet alguna que altra vegada, i vaig començar amb aquestes paraules. Però ho fèiem a dintre del Casal de l'Obrera, un nom, us he de dir, que el trobo preciós, molt més maco que Dafne, que ens ha agafat aquesta febre carneriana a tots els d'ací d'allà, i que, si jo fos ara, decidiria que el Casal de l'Obrera hauria de ser la marca d'alguna de les coses que vam intentar trencar. Però es van intentar trencar perquè tots teníem una mica la sensació en aquell moment que naixia alguna cosa important i que teníem moltes ganes de donar-li una mena de força, de musculatura diferent. El conflicte va néixer per una cosa tan absolutament, aparentment, avui irrisòria, com la política de venda d'entrades anticipades. En aquell moment, la família Lloberes tenia la tradició meravellosa de que podies anar a casa a la família Lloberes a comprar les entrades per les funcions que venien els dies després. I la Mariló, que treballava a Informació i Turisme en els baixos de l'Ajuntament, va dir, home, però si tenim Informació i Turisme aquí, per què hem de fer anar la gent a Can Lloberes a comprar les entrades? I això va generar una tensió tant que vam decidir separar-nos del Casal de l'Obrera i crear el grup Dafne.
Després, l'any 85, la Dolors Fontserè, el Josep Bernat i servidora ens vam matricular al Congrés Internacional de Teatre que es va fer a Barcelona. Allà en Josep va demostrar una tolerància enorme perquè en aquells moments jo anava als restaurants vestit de senyora, amb faldilles. No em pregunteu per què. Però ell en cap moment em va dir: Xavier, vols dir que hauríem de fer això? Doncs ho vam fer. I fins i tot vam anar, en aquell moment també descobríem alguna de les grans tradicions que era anar a bons restaurants, perquè el Josep era un excel·lent gourmet. I recordo que havíem anat a Cal Isidre, per exemple, i el servidor era vestida amb faldines i el Josep fent veure que no passava res. Vam fer cursos de comèdia de l'arte a Girona amb l'agrupació de teatre de les comarques gironines. Vam ajudar a crear-la. Vam fer una gira amb aquesta antígona referenciada que ens va portar a llocs esplèndids. Vam inventar una forma d'entendre'ns. Vam inventar una forma de sentir que hi havia una mena de pulsació interna en aquest poble que feia allò que ha de fer el teatre. La filosofia contemporània diu que el teatre només serveix per alguna cosa si ens recorda allò que els llatins en deien el memento mori, que tots ens hem de morir, que hem d'aprofitar el nostre pas per aquesta vida, i si podem aprendre d'aquests personatges que ens regalen les seves aventures peripètiques sobre els escenaris, doncs alguna cosa en podem treure de bo. També ens diuen que el teatre serveix per carregar les piles del llenguatge. Una tradició cultural és sobretot una llengua, i una llengua és també el seu llenguatge parlat, i el seu llenguatge parlat està sostingut sobretot a través d'aquesta cosa tan absolutament difícil de definir però necessària i imprescindible que en diem patrimoni, especialment el patrimoni cultural. El Casal de l'Obrera ha sigut, en els seus 70 anys de vida, un dels grans reservoris de llengua d'aquest país, de llengua viva, perquè amb la tradició ha anat fent que la gent que ha passat i la gent que ens vam separar perquè ens semblava que havíem de ser més moderns, etc., tinguéssim connexió amb alguna cosa que quan diem alguna frase teatral, si no està sostinguda per aquesta ànima de la llengua, cau immediatament al terra. Però sobretot, la filosofia contemporània diu que el teatre ha de servir per crear pactes de convivència. Un poble sense un teatre actiu, sense un teatre amb controvèrsia, sense un teatre que vulgui ser més modern que l'altre, sense contradir els pares, sense contradir els avis, etc., és un poble mort. Que aquesta casa, aquest altar cívic de cultura, es digui avui Sala Josep Bernat i Montero, és una de les millors coses que li podien passar en aquest poble. Gràcies, senyors de l'Ajuntament, per haver fet possible aquest acte de justícia. Gràcies a tots vosaltres. Jo no puc dir-li a en Josep que estigui on estigui perquè en Josep està en mi. No em sé entendre a mi sense la companyia constant del Josep, i parlo molt sovint i encara em renya quan faig algun espectacle que no m'acaba de sortir com jo voldria i en Josep em diu: aquí, noi, no hem anat gaire bé. Gràcies.
Jo, la veritat, no sé com ha anat això de l'organització, perquè ficar primer el director del Teatre de Barcelona i ha de ficar un adolescent de 16 anys, no sé si arribaré al nivell, no sé, mirem com a la persona que està d'aquí. Bueno, doncs, bona nit a tots. Aquest vespre és un orgull estar aquí homenatjant, escoltant i descobrint coses tan boniques del meu avi, el meu millor amic. Avui parlarem d'en Josep Bernat, artista. No concebia la vida sense l'art. Cada matí, molt abans de portar-me a l'escola, es llevava molt d'hora per anar a caminar amb els seus amics i el seu germà i filmar la sortida del sol, una meravella que es produeix cada dia, i ell ho gaudia així. Gaudia del mar i de la màgia que amagava el fons marí, amb moltes hores d'immersions a les Illes Medes. Filmava sota l'aigua i en feia pel·lícules. Una d'elles, L'aprenent de Bruixot, que jo sempre vaig pensar que s'havia copiat de Disney, perquè ja hi havia un altre aprenent de Bruixot. Jo li preguntava: avi, per què tindries que ser famós? Que Disney se t'ha copiat. I em va dir, no, que és a la inversa. I clar, perquè després Disney ho va fer el 1940 i ell ho fa, l'aprenent de Bruixot, que va ser el 1979. I també vam tenir la pel·lícula Submarina, que va guanyar el Festival Sant Sebastià. Aquestes són dos bonics testimonis per la seva passió de la natura. La seva càmera, podríem dir que seria el seu tercer braç. Sempre l'acompanyava a tot arreu, a un festival de Nadal, a una festa d'aniversari o un dinar de Reis. Ho tenim tot gravat a casa, muntanyes i muntanyes de discos. Ell s'entretenia després d'editar-ho i posar-li la música, una de les seves altes passions. No el vaig veure mai dirigir cap dels seus espectacles, però les anècdotes i les vivències de tots vosaltres fan que ho descobreixi i el conegui una mica més. El teatre va ser la seva vida. Jo el vaig començar a tastar aquí, a l'aula de teatre, aquí a Lloret, amb el professor de l'Albert. He format part del grup Butaca Jove amb l'espectacle No t'ho callis. I segueixo formant-me en el Galliner que es troba a Girona. L'avi m'ha acompanyat tota la vida i m'ha inculcat l'art com una manera de viure-la. I per mi, ell era l'avi. Hi ha una cosa, una frase, que l'he escoltat aquesta tarda, l'he vista, i he pensat que és una forma perfecta per descriure això. Per mi l'avi mai va morir. Una persona no mor quan físicament deixa de respirar, de pensar, de viure. Una persona de veritat mor quan desapareix, quan és oblidada. I jo crec que aquest homenatge ha demostrat que l'avi, un pilar del que és Lloret avui en dia, no una persona, un lloretenc, ha sigut bàsicament on l'ha portat. I és per això que jo m'imagino ara l'avi a dalt, al cel, a les estelles, com ho vulguis dir, mirant-nos amb un dels seus somriures i menjant-se un dels seus tiramisús, acompanyat dels seus pares i del seu amic Jaume. Només vull dir, avi, t'estimo i t'estimaré com el que més, i espero ben aviat poder pujar de nou a aquest escenari i estrenar un espectacle a la sala Josep Bernat i Montero. I ara us demano, amb molta atenció, escoltareu la veu de l'avi i el sentireu tocar el piano, tot veient un recull d'imatges d'algun dels seus espectacles, fet amb molt de carinyo pels seus germans.
El dissabte 25 de març de l'any 1944 s'estrenà en el Cine Modern de Lloret de Mar La Bella Dolores, estampes líriques del llibret vuitcentista amb obertura i 3 actes, llibret d'Esteve Fàbregas i Joan Bernat amb música del mestre Melchor Montero. Aquesta versió per piano és interpretada per el seu autor, el senyor Melchor Montero. Obertura.
I ara una actuació on voldrem que participeu també vosaltres. Xavier, ens acompanyes al piano, sisplau? Però no s'ha sec gaire, Bueno, home, un mestre com tu. Aquest piano l'ha comprat de jo. Xavier, no et preocupis que nosaltres tampoc hem estat. Estem tots iguals. Ja s'havia vist, això, Ja s'havia vist. Que cual juguete desarbola el temporal del bajel de nuestra vida. Espejo es triste y real, no todo el que levo anclas y feliz emprendió, pudo vencer las tormentas, ni a puerto ansiado arribó. Dadme un barco marinero de aparejo limpio y fuerte, los fondos bien forrados, mucho tramo y mejor suerte, y cubrirá el derrotero, por mucho que arrecie el mar, contra corriente y galerna. Hasta buen puerto arriba, contra corriente y galerna, hasta buen puerto arriba. Bé, ara sí que és el meu moment protocol·lari. Ara demanaria la paraula al nostre alcalde, Jaume, i a la Cristina. Cristina.
emocionat, La veritat, però... Molt maco. Espectacular. Gràcies, alcalde, el senyor Jaume Dorsat, el regidor del teatre, el senyor Albert Robert, els diputats Maria Antònia Batlle i el senyor Jordi Orvig, els regidors i regidores de l'Ajuntament de Lloret, i a tots i totes els que avui ens acompanyeu en el reconeixement que avui fem posant el nom d'en Josep a aquesta sala gran del teatre, que era la seva segona casa i on ell dirigia i encomanava la passió, l'entusiasme, la perfecció i la sensibilitat que sentia per al teatre i per la música. Un agraïment especial a l'Amaranta, ànima d'aquest projecte que coneixia i que va treballar amb en Josep i que ha après d'ell la diferència entre cultura i espectacle i ho continua posant en pràctica en la programació d'aquest teatre. Gràcies a Fitel Televisió per la gravació d'aquest acte, que tots els actors i actrius heu preparat amb tant de carinyo i que demostra l'estima que teniu tots per en Josep. Aquí un gràcies especial a en Joan Romà per la seva entrega en la preparació d'aquest homenatge. El Josep el va dirigir en un magnífic Rei Lear i junts van actuar en unes petites representacions en unes quantes nits de literatura de viatges. Mireu, la nostra història d'amor comença al teatre. Jo era una noia molt jove que estudiava al Col·legi de la Immaculada Concepció. En aquells anys va arribar una germana jove, Sor Camila, que avui és la germana Carme. Ella a Sabadell estava en una companyia de teatre i ens va proposar a les alumnes fer una obra. A mi em va donar el paper principal. I una persona del Casal de l'Obrera va venir a veure l'obra i li va dir al director del casal, que en aquell moment era en Josep Bernat, que jo era una bona actriu. Així va ser com ens vam conèixer i fins aquí hem arribat. Però ell dirigint i jo actuant vam passar 2 anys al Casal de l'Obrera, fins que ens vam casar. Ell va continuar creant i dirigint i jo vaig passar d'actriu a secretària d'en Josep. El teatre i la cultura ha format part de la nostra vida, dels nostres fills i filles i dels nostres nets i netes. Però com heu vist, la saga continua amb el nostre net Àlex i amb el nostre gendre Tono. És un honor i un orgull per tota la nostra família el reconeixement que avui feu tot el poble de Lloret al meu molt estimat marit. Gràcies a la Cristina, la germana d'en Josep, per la magnífica pel·lícula que hem vist. Reflectia exactament l'alegria, l'entusiasme, l'intel·ligència, la responsabilitat i la generositat que ell tenia i encomanava a tothom. Gràcies a tots els actors i actrius del Casal de l'Obrera, del grup de teatre Dafne, del Teatre de la Selva, en Xavier Albertí i en Fermí Reixac, que avui heu participat en aquest homenatge. Molts de vosaltres també vau actuar en l'obra més estimada per en Josep, La Bella Dolores, que amb música del seu avi Melchor i lletra del seu pare Joan i del senyor Estevet Fàbregas, i va ser per tots una nit inolvidable. Aquí faig un esment especial al senyor Josep Alsina, que era el president de la Cofradia de Sant Elm en aquella època, que va ser el promotor de l'obra de teatre, sempre va donar suport al projecte, que havia de ser només lloretenc, i tota la confiança al seu director, en Josep Bernat. I acabo amb un prec i prec a tots i a totes. El millor homenatge a en Josep és que aquesta sala del teatre que porta des d'avui el seu nom serveixi per promocionar, ensenyar, cuidar i continuar transmetent a tots els actors i actrius i a totes les persones del nostre poble de Lloret el llegat que ell avui ens deixa.
però perquè, com deia, creia i practicava en Josep, amb cultura podem canviar el món. Un agraïment immens a tots i totes. Gràcies. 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 No, de veritat. Jo sí. Molt bon vespre a tots i a totes, al regidor i primer tinent d'alcalde del teatre, al diputat del Parlament de Catalunya Orovich, a la diputada Batlle, a tota la resta de regidors i regidores, sobretot a la Cristina, als seus fills, especialment a en Joan, a qui ell sap que estimo molt, també a tots els germans i a tota la família d'en Josep i tota la família que se l'estima, tots aquests amics que avui sou aquí. Ho deia molt bé l'Àlex, el seu net, deia, no sé qui ha fet el protocol que m'han posat darrere d'en Xavier Albertí, doncs tampoc sé qui l'ha fet que m'ha posat a mi darrere de la Cristina, i això a veure com ho remuntem. Jo he pres unes notes perquè em portava unes de casa i les he esparracat totes, i el que he vist avui no és tan sols un homenatge a en Josep Bernat i Montero, que ho és, sinó és una mirada retrospectiva a la cultura lloretenca dels darrers 60 anys a través de la vida d'en Josep. I això, doncs, que algú hagi tingut totes aquestes vivències i hagi tingut aquest pes a la vida civil d'aquest fantàstic poble, doncs no és gens poc. Hem vist el Casal de l'Obrera, hem vist el grup Dafne, hem vist el Teatre a la Selva. De veritat, nois, repenseu-vos-ho. Ja sé que tots teniu molta feina i altres coses, però repenseu-vos-ho perquè de veritat he vist molts de Joseps avui aquí amb molt de talent i crec que us hauríeu de fer mirar perquè fora bo que potser us hi torneu a posar. També hem homenatjat a la coral Alba de Prima, hem vist fragments de la Bella Dolores del 99 que ell va dirigir. En Josep era, com tots sabeu, era un net del mestre Melcior Montero, era fill de l'il·lusionista Joan Baptista Bernat, per tant la sang, per les venes, li corria la sang, per la sang li corria a l'art. Per tant, ell va ser un precursor de la cultura, però no només de la cultura. Ara tots sortim a córrer i és una cosa com molt habitual, però fa uns anys això només ho feien el Josep i el seu germà Joan fa molts anys. Ell va ser un precursor també de filmar. De fet, hi ha una quantitat ingent a l'arxiu del seu llegat filmant de tot el que ha anat passant a la vida cultural i associativa de Lloret. Per tant, com diem avui, per mi avui no ha estat un homenatge pòstum a en Josep, sinó ha estat un grup d'amics molt heterogeni que se l'estima i que li han volgut donar les gràcies perquè avui són el que són, perquè ell va passar per les seves vides. Per tant, agrair-vos a tots d'una manera sincera, és un orgull, ha estat un acte, la veritat que ha estat un acte absolutament deliciós, hem gaudit moltíssim i res més encoratjar-vos a seguir fent el que demanava la Cristina, que és a posar la cultura a l'epicentre de les necessitats lloretenques. La cultura ens fa més lliures, l'educació ens fa pensar molt més i per tant no deixem de fer-ho com demanava la Cristina. És un orgull que aquesta sala gran del teatre passi a ser per sempre més la sala Josep Bernat i Montero. Per tant, gràcies Cristina, gràcies a la família i us ho teniu més que merescut. Bon vespre a tots. Si hem d'obrir la plata o no, com hem de fer això? Hem de posar la llum.
Bé, aquí ja hem acabat. Això ja està tot dit. Oh, sí, dona, si no et preocupis. La tenim preparada a dalt i ho hem preparat tot. La Cristina ho ha preparat tot. Ara, quan sortim, tenim tots una copa de cava i 4 galetes que podrem gaudir aquí fora. Us vull agrair la vostra assistència. En Josep, que has estat contentíssim de veure aquesta estima i aquesta apreci que l'heu tingut. Moltíssimes gràcies a tots i fins aviat.